A U Ràdio tenim ganes de donar veu a la cultura, a la creativitat i a les artistes de les Terres de l'Ebre. Comptarem amb Col·lectiu Cultura i la proposta Varietés Col·lectives. Dimecres, a partir de les 6, xerrarem amb les protagonistes de les seues propostes originals. Los ratets de Col·lectiu, a U Ràdio. I tornem en estos ratets de Col·lectiu a U Ràdio i en esta jornada que retorno perquè estos dos últims capítols ha estat la nostra companya Lídia Labèrnia, però aquí, escolta, moltíssimes ganes d'estar en Sabina, molt bones. Hola, Àngel. Què tal, Sabina? Bé, te voldria dir que t'ha enyorat, però no ho tinc clar. Gràcies. Jo sí que vos he enyorat molt i ja estem en el cinquè capítol. Com passa el temps, eh? Ja veus, a mi em dóna la sensació que això ho portes en fent mil milions d'anys i fa, bueno, cinc mesos. Avui avui és increïble. Cinc, eh? Nova edició del 4 de febrer, que explica-mos una miqueta, primer de tot, què és això de Varietés Col·lectives, que sempre m'agrada que fiquéssim en context abans d'arrencar, eh? Sí, no sigui cosa que la gent se pergui. Per qui encara no ho sàpiga, Varietés Col·lectives és una iniciativa de Col·lectiu Cultura, en Xènia Gaia al capdavant, que el que pretén és visibilitzar els artistes i creatius de les Terres de l'Ebre, de casa nostra, alhora que promoure l'intercanvi entre estos artistes, institucions, entitats o persones que necessitin els seus serveis. Escolta, molt ben explicat, Sabina. Avui tenim a tres convidats protagonistes d'esta nova edició que ells se titulen com los Estranys. Sí, los Estranys, ja en seguida sabrem per què este nom, eh? No és casualitat. Pues si te sembla, anem a donar-vos la benvinguda a Àlex, Anna i Llibert. Molt bones i benvinguts. Ben trobats. Si te sembla, Sabina, jo crec que la pregunta clau és qui són, no? Clar, los Estranys, bueno, ara se explicaran ells mateixos, se presentaran, però és una família d'artistes o de creatius que seran els protagonistes d'esta Varietés Col·lectives del 4 de febrer. Faran vermut musical, ens prepararan una instal·lació i han preparat també una performance, així que jo crec que podem donar-los la veu perquè ells mateixos ens expliquin qui són i què han vingut a fer, però bàsicament són dissenyadors, il·lustradors, performers, artistes en general. Presenteu-vos vosaltres mateixos, que això de presentar-vos, tenim-vos aquí davant, és una mica estrany. Vinga, doncs, Àlex. Començo jo. Molt bones. Soc Àlex Espuny, fotògraf i videògraf de professió i de cor, i si no sigués per la cultura, doncs seria assassino en sèrie. Molt bé, sense filtros. Està molt, menys mal que mos ha pegat per en este món, sí, ja està bé. Sí. Clar que sí. Àlex, te vull fer una pregunta, i és, los Estranys, per què los Estranys? Se mos va convidar a fer algo en família i el tema dels cognoms masculins, cognoms femenins, jo sóc Àlex Espuny, Anna Vallès, Llibert Espuny Vallès, no? No quedava bé, Espuny no quedava bé Vallès, i per xarxes, tant Anna com jo sempre hem utilitzat la paraula Estranys, no? Com a pseudònims o com a nics, i vam creure que era molt més democràtic i molt menys heteropatriarcal així, no? Utilitzar. A part de que mos definís, no? una miqueta. Esta part raruna. Raruna, poc convencional. Diria. Anna, t'estic escoltant la veu. Explica'm-nos qui ets i què és el que... Bueno, no? L'actuació, la, no? Que portareu a cap. Bueno, això de l'actuació trobo que ho deixaré a les mans d'aquests dos personatges. Molt bé. S'explicarà molt millor que no pas jo, perquè porten bastanta moguda al cap i jo, a mi a vegades me costa una mica seguir-los per això. Però bueno, en fi, que jo m'apunte al batalló i ahir vaig que surto en la katana al carrer si fa falta. I ara, com te defineixes tu mateixa? Com me definixo? Bueno, no sé com me definixo. No sé, no sabria definir-me tampoc. Soc poc convencional, vale. No és que sigui rara, i això d'Estranys també és un pseudònim que jo vaig trobar a través d'un còmic que se deia Emily Estranys, i a partir d'ahir em va impactar molt el còmic perquè vaig sentir identificada molt en la protagonista, que era una xiqueta de 13 anys, per això. Però bueno, em vaig sentir identificada i d'ahir vaig afegir el nom Estranys al meu pseudònim,
que en realitat me dic Anna Vallès, però a totes les xarxes socials, inclús les il·lustracions que jo faig, les firmo en este nom. I a partir d'ahí el vaig traslladar a la família Estranys. És a dir, és un matriarcat, claríssimament, tu fiques el cognom bueno, però i traspasses la que menos a la família. Mano, no, sóc la que menos mano a casa. I Llibert Estrany, què tal, com estem? Hola, aquí pues, respirant, que diguem. Molt bé, eh? Escolta, crec que se mos presenten unes varietes molt interessants, eh? Sí, molt interessants. A mi la veritat que el que... No diria que me llama més l'atenció perquè jo ho conec de dins i llavors no és com una sorpresa, però sí que el que més interessant me sembla d'esta varietat és el concepte de família artista, no? Llavors, no és algo molt habitual que els membres d'una unitat familiar siguin tots artistes. Inclús no estic parlant a nivell Terres de l'Ebre, sinó que estic parlant a nivell general. Llavors, a mi m'agradaria saber, d'entrada, el vostre dia a dia, com és? És a dir, vosaltres vos assenteu a la taula i vos fiqueu a parlar de què esteu conceptualitzant per a la vostra pròxima obra? Ho fiqueu en debat? O quin tipus de converses teniu? El que vos podem assegurar és que no parlem de futbol, que no parlem de bous, que no parlem de rotllo camionero, ¿vale? O sea, el que vinc a entendre és això. Tampoc no és que siguéssim aquí un rotllo elitista o un rotllo d'allò, però sí que la nostra normalitat, com a família, parlo, després estan les individualitats de cada un, és mínim un concert de música en viu, mínim un a la setmana, a vegades que veiem quatre espectacles diferents o cinc, i sí que és més fàcil a casa nostra, no sempre, perquè tenim... No? Cada una les nostres coses, però sí que és molt més fàcil que estiguem parlant sobre la programació que hi ha al centre d'Art Lopati a Amposta, que no pas que estiguem parlant dels carnavals de Vinaròs, en tot el respecte a cada un, i no per això som millors ni pitjors que ningú, però sí que la nostra realitat una miqueta se mou més per aquí. Mm-hmm. Llavors, anem en lo de que Estranys va vinculat a poc comú i ho acabem de veure, no? En este sentit, vivim en una zona rural, som cosmopolites rurals... És una pregunta és molt interessant, sí. Eh? Sí. Som cosmopolites rurals, és a dir, vivim allunyat més o menys dels punts culturals neuràlgics com pot ser Barcelona, València i demés. Vosaltres, com vos sentiu dins del territori? Se me queda petit. A veure, jo ho deixaria així. No, és molt bonic tot. A mi em pareix molt bonic tot, a mi la ciutat m'agobiaria, però al mateix temps a la ciutat m'ho passaria molt bé, perquè a la ciutat tinc més opcions, tinc més possibilitats de trobar a la ciutat un centre on pugui anar a formalitzar-me, que aquí a les Terres de l'Ebre per sort estan que si varietes, que si col·lectiu cultura, que si les nits de tírica, que si les jornades musicals de l'Ermita de la Pietat, que si el Rijijiu, que per coses que no m'ho fartaré, l'Eufònic... Vamos, que aquí en aquest aspecte estan les necessitats cobertes en aquest sentit, tot i que és veritat, no? Que la gran ciutat pues, sempre, evidentment, com més gent, pues, més opcions. No? Jo dissentixo, si me permeteu, i entro. Jo penso que el nivell d'ebullició i efervescència cultural que tenim aquí de les Terres del Sénia a Terres de l'Ebre és en els últims 10 anys està creixent de manera exponencial en una qualitat increïble, en un preu molt assequible, en un nivell de seguretat, seguretat me refereixo, tots sabem que és manejar-te per les zones culturals, el que entenem, diferenciem oci nocturn de cultura a les zones culturals d'aquí i saps que arribes, deixes el bolso en un costat i te'n vas i el bolso segueix estant allí i no l'has mirat en tota la nit. Vull dir, penso que realment són els de ciutat els que ens estan enllorant a nosaltres o envejant. A la ciutat passa una cosa molt curiosa i és que tu agafes i per anar-te'n d'un lloc a veure una obra de teatre a lo millor fas 40 minuts de desplaçament. Aquí a vegades per anar des de Ulldecona a Tortosa ens pareix que sigui anar a la mostra de jazz de Tortosa en un dimecres a veure un concert que després a les 11 estàs a casa. Ulldecona a Tortosa, escolta, quan estàs a Barna o quan estàs a València o quan estàs fent molt més desplaçament. Sí, i una inversió de diners molt més gran i tot. Vull dir que no, per sort és veritat que està canviant estos últims anys, evidentment tenim el que comentava, no? Ell que tenim un ventall de possibilitats que per sort ha arribat i reivindicat per la mateixa gent del territori. Per tant, sí, també estic en tu. Jo parlava més potser de persones, de tipus de persones diferents i que és veritat que, no? Però bueno. Sí, sí, sí.
jo ja vinc de tornada per edat, Anna, no? Ja, també. Me pareix curiós, per exemple, Llibert, no? Llibert està 13 anys, segon d'ESO, i bueno, no sé, si el teu encaix, no? Suposo, dins de l'institut. Jo volia parlar d'això, l'edat, tens 13 anys. 13 anys, és que clar, ets molt jove, no? Sí, i a més com és tan alt físicament, no, no, no ho sembla. Jo pensava que en tenia 16. Llibert, jo te vull fer la pregunta de, normalment, en aquesta edat, poques ganes de fer els pares, sempre, no? La història és, ai, jo passo, ja no estàs en aquest procés que no vols, passo. En canvi, vosaltres, de forma conjunta, sorgeix aquesta idea de preparar alguna cosa junts i fer el que avui anomenem els estrens i que porem al col·lectiu, no? A veritats col·lectives. Com va sorgir aquesta idea? A veure, que ningú mentís que entre preparació i preparació ens hem barallat com a gats. Este és l'experiment. L'oferta que Xènia Gaya ens va fer, de ens coneix els tres per separat i tot això, i va dir, me pareixeria molt interessant si, què vos pareix, no? A vosaltres, si vos tiro este repte de fer alguna cosa de creació en família, de creació els tres. Només sentir-ho vam saber que seria molt guai i també al mateix temps vam saber que la quantitat de conflictes que generaria han sigut molt grans. Ens hem aixecat de la taula, hem tingut de tornar-nos a replantejar, de dir, escoltem, si això no ho superem o això no sabem encarrilar-ho, serà un gran fracàs. L'experiment, no, que serà aquesta primera part de xerrada que farem aquell dia, serà una miqueta intentar explicar cada un des del nostre este punt procés, de vista. No, també? Este procés creatiu en família, en tres, bueno, intergeneracional, en tres disciplines, encara que són bastant polièdrics i disciplinals, multidisciplinals cada un, en maneres d'entendre, per exemple, pues, jo, no, si veu, ja fa un de rato que parlo, o sigui, jo tenc això a monopolitzar-ho, ells tendeixen a quedar-se una mica més detrás, com això dins de l'obra, com regular-se. Com encaixa, no, aquestes peces, sí, eh? Sí, sí, sense que grinyole. Perquè Anna sentís de fondo, jo vaig veient que tot el que tu dius, sí, ella sí, sentís. Perquè comparteixo la informació, però la veritat és que anem bastant d'acord en quasi bé totes les coses. A veure, això és un avantatge perquè les discrepàncies pues, es redueixen bastant. Tot i això, a vegades hi ha algun drama, evidentment, normal. Però bueno, és el que diu ell, que ens ha ajudat també a un aprenentatge, ha sigut un aprenentatge de conèixer-nos més, també saber els gustos, saps? Acotar més les coses de cada un, quina direcció li agrada prendre, quina és la seva imaginació i per quins racons vola, i aportar la creativitat de cada un. Fusionar-la, aquí és on ve una mica, lo millor, una mica el tema més complicat, però que, bueno, que com que més o menys anem a la part tots, pues no és tan difícil. La veritat és que al final és tan difícil. I bueno, jo crec que suposo que el resultat estarà bé. Com comentava Àlex, el primer que fareu a Varietats Col·lectives és explicar una miqueta com ha sigut la conceptualització de tot això i després què més mos teniu preparats, perquè tenim una instal·lació, tenim un vermut musical i tenim una performance. Llavors, anem per parts. La instal·lació, al voltant de què gira? De la Trinidad, de Dios es uno, pero es tres. Claro, son tres sales que representen tres coses i tres conceptes completament diferents. Què ens trobarem dins d'aixes sales? No se pot contar. Una miqueta, no, no tot. Però, no tot. Sí, però és el que dius. Però jo, tres sales. Claro, jo ho definiria com a interessant, intens i agobiant. No les tres sales, això no serien les tres sales, sinó tot el que anem a fer. Intens, perquè serà intens, perquè som una família intensa i serà intens. Interessant, perquè serà interessant, perquè és com entrar dins nostre, per dir-ho així, com a família. I agobiant, ja us dono alguna pista de lo que vos podeu trobar dins. A mi m'ho estàs venent, m'estàs creant aquesta necessitat, sí, sí, de saber què serà. Jo voldria una mica saber les disciplines dels tres, perquè jo crec que això no ho hem parlat i crec que potser és interessant saber, no? No sé, sí, què opines, sí, sí, perquè Sabina. N'hi ha que les comparteixen, n'hi ha que no, sobretot Àlex i Anna, n'hi ha que no, i a mi el que m'interessa sobretot és saber què creieu que cadascú aporta dins del grup, Anna. Bueno, no sé, una mica és com exposar quins són els meus gustos o què és el que tinc més facilitat jo d'accedir, com pot ser una posta en escena, un escenari, després del tema de il·luminació, pues ja se n'encarreguen ells que tenen més visió sobre l'assumpte.
I no sé, jo porto tot això que crec que... també treballo en fotografia, o treballem en fotografia, els dos, en el qual aquí també coincidim i és molt fàcil fer coses a partir de la fotografia, que potser serà una de les coses que hi hauran... Spoiler, una de les coses que hi hauran vistes allà. I bueno, i llavors, pues, no sé, és el que jo crec que aporto. La part de la meva creativitat a partir de la il·lustració i fusionat en fotografia. Claro, és que és així molt... disseny gràfic bastant sí, fort. Sí, claro. Els... il·lustració, també. Disseny, no? Jo concebo això molt en plàstiques, pares, en realitat. En altres coses, saps? Però, per exemple, mon pare i jo, els dos ens agrada el disseny, el tot, però, claro, ell és el que s'ha format professionalment i jo és el que encara estic aprenent. Bueno, té 30 això, anys, claro. Clar, és que per a vegades quan diem... Bueno, ja, és que tu encara te queda molt de camí. Claro, però això jo sóc el que està aprenent. Llavors, mon pare és el més de l'encarregat del disseny. Molt bé, tu tens la idea i li encarregues al claro. Tècnic. No, molt bé. No. Mon pare és el que més se n'encarrega de tot el disseny sí. I tot, ma mare més de l'escena i tot. Mm-hmm. Claro, jo sóc el de l'ambient sonor, que és el meu, l'ambient sonor, la performance, mm-hmm. Però sobretot a les instal·lacions portaré més l'ambient sonor i una mica el d'il·luminació. Àlex, no sé si queda massa cosa a dir-te perquè tan... Sí, no, és que al final és una miqueta així, o sigui, són tres opcions totalment diferents, que aquell que mos coneix veu que hi ha un fil d'unió, no? perquè realment són bastant foscos, són bastant darks, els tres, solen ser peces, tant siguen il·lustració com siguen fotografia, o inclús hasta llibert quan li pega per fer-se-la i dissenyar-se la roba, no? Tot sempre té este punt una miqueta... Família Monster. Sí, una mica d'art, va, tot. Bueno, aneu los tres de negre, eh? Sí, les cucaratxites. Les cucaratxites. I una miqueta així fosc i agobiant. Però bueno, que sí, que mos, no va tant en encàrrecs d'un dels altres, sinó de cada un una miqueta, que és el que té, no? O sigui, té més ganes de fer, perquè al final no és tant què saps fer o no. Per exemple, clar, jo treballo de fotògraf, però tant Anna com Llibert no els fotografio quasi mai. Vull dir, tota la seva fotografia se la fan ells mateixos a base d'autorretrat. Això també és una cosa a reflexionar sobre no, el treball este en família i no, sempre diuen que no hi ha res pitjor que ser el metge d'un metge, no? Pues en este cas, no? Fotografiar algú que sap de fotografia o dissenyar-li algú que sap de disseny, en el qual acaba Anna... jo la considero una gran mestra i top de l'autorretrat. Llibert funciona com un adult, no? Un adult funcional i autosuficient que no necessita ningú i el que no sap ho aprèn en un segon perquè és una generació privilegiada en este cas, no? Per la tecnologia que poden tindre i tot això, i després jo, que bueno, ha arribat a un punt que potser quasi diria que si no cobro no fotografio. Llibert, tu a la tarda també, perquè Varietés tindrà, esta Varietés tindrà diverses fases, entre cometes, és a dir, farem una sessió del matí a l'hora del vermut a les 12:30, que s'acabarà sobre les 3 i algo, i a les 5 tornem i tens preparada una performance. Explica'm una mica com sorgís la idea de que tu fas en solitari una performance i quin concepte treballes. Vale. El concepte és molt diferent, però molt, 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 molt. Claro, el matí, el DJ set, tot, és tot la part dels tres, claro, però les cinc, llavors ha sigut quan jo ja he ficat la meva part i ja. Nosaltres volíem fer una performance, però mons pares no se senten com molt còmodes en l'ambient del live. Què passa? Que jo soc pues, performer, però perquè és el que a mi m'agrada la performance. I el directe, el show, no? El show i el directe. Claro, llavors vam dir, vale, què podem fer? A la gent, la gent té ganes de veure el meu projecte que porto de la Virgen del Santo Ruido, que és el nom del meu EP. Claro, ja us dic, vale, totes les cançons de l'EP estan començades. Una ja està publicada i me'n queden 5 per publicar, perquè són 6 cançons. Llavors dic, per què no faig la presentació de la cançó en directe? Llavors, la meva performance serà durant 15 minuts, només, si m'enrotllo una mica més amb jo als 20, però no crec que duri més, serà molt curteta. I crearé el meu ambient dins del Varietés, en una performance d'inici, una performance de final, i llavors presento una cançó i una mica de la següent, que són La Santa Inquisició i Setmana Santa. Llavors he mesclat, són cançons diferents, però les he mesclat les dues per fer un sol show. Llavors en aquest show presentaré el que ve a ser
les dues cançons, claro, i ja està, llavors és com a més apartat, però més que res perquè la gent, tot el món té ganes de sentir de l'EP, i els dic, pues vale, pues vam acordar que ho separem una mica d'hores, i a part de que el DJ set, farem DJ set los tres, i cada un farà la seva música, i seran segurament coses completament diferents, pues la Santa Inquisició. És el teu moment, diguéssim, sí. Damunt d'estreno, eh? Mm, val sí, la pena sí, no perdre-se-ho, a mi el nom... Sí, és que a mi me causa... També la campanya de publicitat està, a mi m'està atraient molt, perquè esteu explicant tot, i jo, la sensació que jo tinc des de fora és vull anar a veure això, per a veure això ficat en, no, en matèria, no, en físic, veure-ho, perquè crea, no, aquestes ganes de saber més. Claro, yo lo meo lo definiría como algo lo que cualsevol persona tendría que voreu, porque claro, no es res de lo común de raperos, reggaetoneros y no sé qué, es completamente algo diferente al cual se mezcla el dark, el industrial, el techno y el hardcore, todo mezclado en una sola cosa y aparte el noise, el ruido y el ambiente agobiante. Es una cosa que te puede despertar o molt d'agòbio o molta tranquil·litat. A mi, per exemple, és una cosa que tota la gent me diu, però tu com pots estar estudiant, escoltant gent cridant? No, a mi m'agrada, me fico música, fotocòpia, que a mi m'encanta, m'hi concentra, claro, però tu te pot o agobiar molt o relaxar molt. Llavors és cada un que pugui trobar el seu espai, perquè tu mai no pots dir això no m'agradarà sense antes veure-ho en directe, perquè damunt ja no és només la música és, jo ho definiria, la música i la posta en escena és molt agobiant, de llums fortes, sonidos forts, cops de metals, crits, claro, però al mateix temps la performance, segons jo, segons la gent que m'ho ha dit, és algo que t'atraga molt, que no pots deixar de veure perquè mai saps el que vaig a fer, perquè no només estic jo allí fent la música en directe, perquè no n'hi ha res gravat, és tot en directe, que a part tinc una performance, una arribada, que aquesta arribada jo la definiria com, de totes les arribades que tinc plantejades, la millor arribada al show, jo la definiria com la millor que tinc, és impactant, però molt impactant tot, vestimenta, la performance i la música és el més impactant que jo diria, perquè jo definiria com a atronador. És atronador. Atronador. I aquí és on se veu que un, quan té 13 anys, no hi fa mai cas als progenitors, que és, no vengues molt la moto, siguéssim humils, baixem les baixem les expectatives, així la gent quan... Jo estic en llibert forever, si pugem les expectatives a aquest nivell, no, mola. Clar, però és que jo estava flipant, eh? Jo estava atrapada de necessito veure esta entrada. No, és que jo fa rato que estic dient que, perdoneu, jo no estava... Vinc d'estreno i m'està creant les ganes de dir, escolta, sí, les expectatives, mira, tu em pareu a dir, les expectatives molt altes. Claro, les expectatives són molt altes, però si en aquell moment estampada, també pot ser molt impactant i també... també és que també pot formar part de la persona. Queda clar que no mos deixarà indiferents. Molt bé, clar que no. I aquí podríem entrar en un altre debat, però que bueno, això ja mos portarà per un programa de 4 hores, que seria parlar... Seria parlar del concepte d'art contemporani, perquè va totalment vinculat a això, a entendre què interpreta cadascú, l'art contemporani no té valor, té molt més valor perquè és conceptual, bueno, entraríem ja en un debat que déu-n'hi-do. Però recordem, el Llibert acaba de parlar 13 anys. Recordeu que Varietés Col·lectives és este diumenge 4 de febrer a l'hora del vermut. Començarem a les 12:30, farem un parón cap a les 3... A les 5 tornarem a arrencar en la performance de Llibert, que veurem tot això, veurem que ens explicaran en aquesta xerrada com ha sigut el plantejament de tota aquesta activitat. Faran la instal·lació artística a l'interior de lo local i després faran l'overmunt musical pròpiament dit i a la tarda Llibert Performance. A més, tenim, és que aprofitem que tu, claro, no ho saps... Està en Saúl de Cona tot el dia, veig... Ulldecona tot el dia, evidentment, perquè a més no oblidéssim que a migdia podem anar a menjar als locals que col·laboren amb nosaltres i tindran ofertes, que si una tapeta gratis, que si una copa de vi, que si no sé què, i a més, per si encara no us he convençut del tot, i tu això, Àngel, no ho saps, l'última Varietés ja va ser un vermut, i esta també, i això no és casualitat, i és que Vermut, lo Rapitenc, patrocina Varietés Col·lectives. Jo tinc una última pregunta final per als protagonistes d'aquesta nova edició, i és, si em podríeu dir un referent de cadascú. Per a vosaltres, quin referent teniu per dir... Només un?
És que jo tinc diversos papis que jo li dic, papis referents. Bueno, si no en són molts, jo t'he dit això. Vinga, va. Vale. Principal referent, Fotocòpia. Segon referent, Àlex Silva. Tercer referent, Trompeta, Trompeta, en Balti. Família. En este projecte, Gregotecno, són de Barcelona, són molt guais, feu-li una ullada perquè són brutals. I és que és, i per a més, tot molt dark, qualsevol concepte dark. I després, bueno, mestiza en lo flamenco i el gitaneo, que també que m'encanta a mi. Los meus referents, jo me considero bastant iconoclasta, en el qual trenco iconos i suposo que se pot dir, i me cago en los referents bastant grossos, en el qual los meus referents són de Carriossos, els tinc molt prop, un seria Net Ebericat, de Ulldecona, agitador cultural i gràcies per existir, un altre seria Balti del Plukin de Guerra, de Benicarló, possiblement lo terrorista cultural més meravellós i gràcies de tindre-la aquí, i podria estar seguint en diferents disciplines, he tirat més per la part musical, però sí que els referents m'agrada que siguin gent en la que realment puc assentar-me a prendre un cafè o un quinto i comentar les coses. Home, jo crec que Balti és referent dels temps, eh? Sí, crec que sí, és un icono per a nosaltres. Balti, te queremos. És el jefe, el jefe. I Anna? Això ja va, això ja va. I jo, pues, bueno, la meva faceta il·lustradora, pues, m'agrada molt un senyor francès que se diu Benjamin Lacombe, i fa unes il·lustracions molt dark, molt fosques i molt tenebroses, uns contes meravellosos. Sí, senyor, tota la raó. Soc fan, també. Jo crec que, Sabina, que... Àngel, el teu referent quin és? El meu referent? Doncs pues mira, jo estic en ell. A mi m'agraden també referents de Carriossos, eh? No m'agrada tant en objectius que no, sinó en gent que pugui trobar-me. Doncs pues mira, Nete crec que també és un dels referents d'aquestes persones que culturalment i musicalment proposen coses molt interessants. Joana Serret d'Amposta, en tema cultural i de lectura, crec que també és una dinamitzadora i una d'aquestes persones que a un lloc petit fa coses molt grans. Entre, bueno, me'n reservo alguns per altres capítols. Pues, Sabina, jo crec que cinquè capítol, torno a repetir, sí. Compartint aquí en Ratetxe Col·lectiu. Voleu afegir alguna cosa més? Ara és aquell minutet que si algo s'ha quedat en el tinter podeu aprofitar per dir. A mi se m'ha oblidat un referent. I jo crec que és el millor referent que tinc de tots, en el qual he parlat, he estat fins a les 6 del matí ficant-nos música i puntuant, però música de, que no coneixia de res i que és un icono, Albi, com o no, Al/V, que després m'ho escriviu mal. És el meu icono, va ser el que clic pa tot. Perquè és el meu millor referent per a mi ara mateixa i se m'ha oblidat i ara pensant dic, hosti, Albi. Clar que sí. Menos mal que els has donat el minut del dia, bueno, perquè si no dorm, eh? No, clar que sí. Sí, claro, és important això. Res, bueno, convidem a tothom, no? A que vulgui vindre, sí. Que el diumenge passin per allí, divendres és lo del tribut de Carnaval, en lo qual apreteu fort aquí a Ulldecona, teniu lo dissabte per a trobar-vos una miqueta malament i el diumenge per a ja vindre de repujada al solet, vale? Dic repujada perquè el primer vermut pues, vos pujarà tot una altra vegada i podreu obrir la ment, expandir-la i veurem-vos els tres, bueno, pues, si mos deixeu una miqueta l'oportunitat esta d'ensenyar-vos, ja que nosaltres també pues, mos obrirem i deixarem que entreseu dins nostre. Pues, escolta, un plaer, moltíssimes gràcies a los estrenys, Anna, Llibert i Àlex per venir. Sabina, un plaer també en tu. Ens veurem a la pròxima, Àngel. Segur, que sí. Queda gravat. Jo espero que sí. Sí que m'has trobat a faltar, clar que sí. Ens veiem el dia 4 de febrer aquí a Ulldecona a partir de les 12. A U Ràdio tenim ganes de donar veu a la cultura, a la creativitat i a les artistes de les Terres de l'Ebre. Comptarem amb Col·lectiu Cultura i la proposta Varietés Col·lectives. Dimecres a partir de les 6 xerrarem amb les protagonistes de les seues propostes originals. Los ratets de Col·lectiu a U Ràdio.